Jo he estat a la llibreria Cabrabó, que he après a tenir paciència, a treballar amb els clients, cara al públic, a tenir respecte, iniciativa, ser simpàtica i adaptar-me al nou ambient. El meu primer contacte amb el món empresarial m'ha semblat bo per a mi, ja que sóc una persona responsable i tindré més experiència. Em servirà per a mi en el futur, perquè he après a tenir un jefe i companys i treballar en equip. És correcte, lo hemos recibido a todos. Sí. Em va impulsar el fet de poder ajudar els joves que tenien algun tipus de problema, que no tots tenen problemes, evidentment, amb els estudis. I era una cosa que, sincerament, a nosaltres, com cooperativa i a nivell humà, ens agrada molt. Tot s'adapta ràpidament, aprenen ràpidament. És una noia que és molt aplicada i té molta iniciativa. Com que l'expliques una vegada què és el que té de fer, a l'estona ja l'està fent. Necessiten estudiar per preparar-se millor. I després ja vindrà el món laboral. I quan vingui el món laboral ja tenen aquesta primera experiència. Aquesta experiència m'ha estat beneficiosa perquè he après molt sobre els cotxes i el món del motor. Perquè puc treballar en molts llocs relacionats amb els cotxes. Pues m'han tratat molt bé, he estat molt a gust i he après molt en el temps que estava aquí. Ja des del principi ens va semblar una idea i una iniciativa molt, molt interessant. Perquè qualsevol jove que està estudiant i que no té clar potser què és el que ha de fer en el futur, doncs si qualsevol de les empreses que estem en el municipi podem participar en donar-li aquesta oportunitat de veure el que és el món laboral, doncs crec que els hi pot fer una idea de la realitat, no?, d'aquest món. Pensem que hi ha xicots que no creuen massa en aquesta oportunitat o aquest projecte que se'ls dona. Segur que n'hi ha alguns que agafen l'oportunitat, que és una gran oportunitat, però hi ha d'altres que no hi creuen massa. Està aprenent molt, i això està molt bé perquè estem segurs que aquesta persona en un futur es dedicarà o no es dedicarà a això, però que haurà après coses i que sabrà una miqueta pues, el que és el món de la mecànica, seguríssim, això ho sabrà. El placer més joven és el júbilo de crecer i comprender. Vosaltres, justament, heu trobat aquesta frase en els vostres cors i dintre dels vostres treballs. Quan esteu en el treball, us sentiu... com? Útils. Diferents. Útils. Importants. A gust. Valorats. Heu sentit que quan et respecten, quan t'estimen, quan et valoren, quan et sents útil, és un plaer? És un gustazo? Us heu sentit així? Sí, sí. Amb l'alegria de saber què heu après, què heu estat útils. És que no hi ha, com diu Leonardo da Vinci, és que és el millor que ens pot passar. Ser útils, estimar, ajudar. Nerea, és el millor que ens pot passar. Bueno, que te vayan bien las entradas. Hasta luego. Adiós. El primer contacto con el mundo empresarial me ha parecido muy interesante, ya que he podido aprender cosas que se aprenden con la práctica. Esta experiencia sí que me ha sido beneficiosa porque me ha hecho como persona más responsable, ya que he tenido que cumplir un horario, unas normas de trabajo y una responsabilidad ante los niños, ¿sabes? Participar en el programa del TED me ha ayudado a cambiar mi visión sobre los estudios y el mundo laboral, porque
me ha enseñado que haciendo estas prácticas y eso se puede aprender más rápido que, por ejemplo, estudiando. Tampoco es como lo pintan, ¿sabes? Es duro, no sé qué. Es interesante porque aprendes también. Aquestes nenes o nens jovenets que a vegades estan una miqueta perduts, que no tenen ganes d'estudiar i no saben ben bé què fer, doncs trobo que és una molt bona oportunitat. I per l'experiència, sempre que han passat per aquí, quan marxen, com que a l'igual els hi agrada o no, a nosaltres ens diuen que els hi agrada, però com que veuen que hi ha altres coses a fer, que potser diuen, bueno, doncs hauré d'estudiar una miqueta més per poder arribar fins on esteu vosaltres. Des del primer moment sempre diem que preguntin qualsevol dubte, que poden participar, que poden fer qualsevol activitat, que el que els vingui de gust. A poc a poc van evolucionant i els veus que es van integrant. I les educadores, doncs perfectament, o sigui, obertes a que ells participin, col·laborin.